El recinte Firal d'Olot va ser la ubicació escollida per Òmnium Garrotxa i l'ANC com a punt de trobada i sortida per anar a Barcelona. Amb el lema Defensem el Parlament, les dues entitats van convocar els ciutadans que volien desplaçar-se a la capital a partir de les 2 del migdia. Pendents de la compareixença del president de la Generalitat, feia dies que tenien preparada aquesta mobilització. Vam decidir ANC i Òmnium, junt amb PDeCAT, Esquerra Republicana, la CUP i Demòcrates, què faríem el dia d'avui, quan no sabíem què podia passar. La convocatòria cridava la ciutadania a oferir el seu cotxe particular per optimitzar el transport i aprofitar al màxim les places dels vehicles. De la mateixa manera, les persones que no disposessin de vehicle propi es podien unir a altres cotxes particulars. Però el que no estava clar era quina seria la durada de la mobilització. Després això dificultava fer-ho de qualsevol altra cosa que no fos en cotxes particulars. Després, el protocol que vam muntar nosaltres la setmana passada estava a punt per ser aplicat en qualsevol dia. Desenes de vehicles i persones es van reunir per desplaçar-se conjuntament fins a Barcelona a l'expectativa de les declaracions de Carles Puigdemont.